Actualment estem gestionant 5 centres d'interpretació i 23 espais històrics visitables i intentem donar-los a conèixer principalment a través de les xarxes socials. El que hem obviat és la memòria acadèmica, això ja és els llibres, hi ha molta bibliografia per a saber què va passar a la Batalla de l'Ebre i el que hem intentat aprofundir, el que treballem, és la memòria humana, les persones, els records i les vivències d'aquelles persones, soldats i civils, que van tenir la dissort de viure aquells 115 dies de tragèdia que va ser la Batalla de l'Ebre. El Poble Vell és això, la joia de la corona dels espais de la Batalla de l'Ebre, perquè és el lloc on es visualitza els efectes d'una batalla sobre un nucli de població i és el reflex de com va quedar tot el territori després de la batalla. Tant els centres com els espais històrics estan pensats per la vida lliure, que la gent ho pugui fer lliurement, però a més nosaltres oferim un servei de guiatge que acompanya, que permet anar acompanyat d'una guia especialitzada per a conèixer millor i saber molt més sobre cada espai, ja sigui una trinxera, ja sigui un centre d'interpretació.